haver despertat. Bon dia, dormilegues. Com esteu? Com ha anat el cap de setmana? Bé? Estic segura que sí. Ja som dilluns. Ja està passant el mes ràpid. Som dia 25 de maig. Mare meva. Ja queda ben poquet per acabar l'escola, però encara tenim moltes coses per fer i per aprendre. Bé, primer de tot us volia felicitar perquè l'altre dia la classe virtual va ser molt entretinguda i vam poder aprendre moltíssimes coses sobre fruites i animals de l'Àfrica. Em va agradar molt compartir tot el que vosaltres heu après i em va agradar molt que ho expliquéssiu als vostres companys. Com que estem viatjant per l'Àfrica i ens hi hem de quedar uns dies per conèixer moltes més coses, avui continuarem aprenent coses. Us va agradar el conte La sorpresa de Nandi? Ah, que sí, és molt bonic. Nandi és una nena de l'Àfrica, com us vaig explicar, d'allà a Kènia, que viu en un poblat amb la seva tribu i té una amiga, que es diu Tindi, que viu en una altra tribu. Què vol dir això de viure en tribus? Enteneu? Clar, aquí nosaltres vivim en pobles, en ciutats, en cases fetes amb pedra, robustes, que si plou i neva no passa res. Doncs a l'Àfrica s'ajunten amb tribus, que vol dir que són un grup de gent que comparteixen les mateixes rutines, les mateixes tradicions, són familiars, comparteixen la mateixa manera de vestir, cada tribu té una manera de vestir, comparteixen hàbits i en una tribu sempre hi ha un líder. Què vol dir líder? Doncs una persona que és el que mana i sempre acostuma a ser la persona més gran d'aquella tribu, perquè diuen que és el més savi. Ara, perquè entengueu què és una tribu, us posaré algunes fotos perquè les veieu i veureu que són molt diferents de tots nosaltres. Mireu. A l'Àfrica hi ha moltes tribus. L'Àfrica ja sabeu que és el continent més pobre del món, però també és el més ric en animals salvatges i únics i també en riquesa ètnica. Mireu quants colors veient les tribus. Les tribus es diferencien per cultura, per costums, també per l'idioma i per les seves creences. Ara us presentaré algunes tribus ben curioses. Us presento els Himba. Les dones es pinten de color vermell la pell i el cabell amb herbes i fang. Aquests són els Nuba. Els Nuba són grangers, apassionats de les competicions atlètiques i sempre es pinten la cara i el cos. Aquest és de la tribu Zulu. Són agricultors i com més fills tenen, més importants són. Els hi encanten les danses. La tribu Dinka. Les dones s'afeiten el cap i les celles i es vesteixen amb pell de cabra i els homes es tenyeixen el cabell de color vermell. I per últim us presento una tribu ben curiosa, la Turkana. Porten molts collarets de molts colors. Moltes de les tribus són nòmades i es fabriquen ells mateixos les casetes per viure. Fixeu-vos, són construïdes amb fang, palla, trossets de branques, troncs, branquillons, amb teles, i són petitones, senzillament per dormir-hi. Heu vist quantes tribus? Sabeu? Diuen que en el món hi ha més o menys més de 3 milions de tribus. No només a l'Àfrica, a la selva amazònica també n'hi ha. Però com que estem viatjant per l'Àfrica, ens centrarem en les tribus de l'Àfrica. Us heu fixat que les tribus van tots de manera bastant igual, vestits o marracades i collarets, tots són molt similars, sí? Algú s'ha fixat, mentre passava les fotografies, com són les casetes de les tribus? Són com les vostres? Viuen en cases com les vostres? Tenen un jardí de gespa com vosaltres? No, oi que no? Si us en recordeu, el conte de La sorpresa de Nandi, ella vivia en una cabanya,
Les cabanyes que fan a l'Àfrica per viure-hi de vegades són de pedra, són de branquillons, de troncs que troben, són fetes de fang i acostumen a fer-se una caseta molt petitona només per dormir-hi. Hi ha tribus que s'anomenen nòmades. Què vol dir? Doncs que es fabriquen una caseta només per viure-hi un temps perquè després se'n van cap a alguna altra banda de l'Àfrica. Per què ho fan? Doncs perquè necessiten caçar animals per menjar. De vegades també veu una tempesta i els hi desfà la casa i n'han de tornar a construir una altra. Però quan decideixen marxar, marxa tota la tribu junta per anar a viure en una altra banda i poder de vegades plantar alguna coseta que els hi doni de menjar i caçar d'altres animals. Perquè us feu una miqueta una idea, vosaltres ja coneixeu a la Nandi, però us presento a la Mahassin. La Mahassin és una nena, veieu, que viu a l'Àfrica. Qui viu en aquesta cabana d'aquí? És una tribu nòmada, Posa que és una casa portàtil. Diu, la casa on viu la família està feta amb pals i branquillons. 2 vegades a l'any la tribu se'n va cap a una altra banda. Transporten tots els materials amb camells i bous. Per què? Perquè així la tornen a reconstruir en un altre lloc. Mireu, la Mahassin, la seva tribu, tenen vaques. Les pasturen per allà on viuen i quan se'n van amb elles. Sort de les vaques obtenen llet fresca. Diu que també fan mantega i després les venen. Mireu, la Mahassin, el plat bàsic que cuina amb la seva mare i les seves germanes és la sida. La sida és verdures i cereals on hi posen espècies. Us agraden les verdures i els cereals? Això ells ho treuen del camp. I d'on treuen l'aigua? Doncs busquen aigua entre rius, pous. Ells no tenen l'aigua com vosaltres, que obriu l'aixeta. No, amb galledes les han d'anar a buscar per poder-se rentar, per poder beure. I l'escola? Mireu l'escola. En aquesta escola seuen a terra, Sí. La Mahassin va en una escola especial per nens nòmades. Què vol dir nòmades, hem dit? D'aquests nens que no sempre viuen al mateix lloc. I els alumnes no sempre són els mateixos. Els alumnes varien. Per què? Perquè totes les tribus es van movent. Que tenen llapis, llibretes, gomes, plastilines, colors, retoladors i joguines? No, no en tenen. Però sí que aprenen a jugar, els hi encanta. I també aprenen la llengua d'allà, l'àrab, la religió i la geografia. Què us sembla la vida de la Mahassin a l'Àfrica? Us agradaria viure com ella? En una cabana, sense aigua, havent de marxar 2 cops l'any, vivint amb els animals, a l'aire lliure, sense tot el que teniu? Penseu-hi, Avui us explicaré una altra història de la Nandi. La Nandi li ve molt de gust quedar-se a dormir a la cabanya de la Tindi. Teniu ganes d'escoltar el conte? Sí? L'escoltem bé i el mirem bé perquè avui la cosa va de tribus i cabanyes. La nit de la Nandi. La Nandi va anar caminant fins al poblat de la Tindi i va portar tot de fruites per compartir amb ella. També anava a passar una nit a la seva cabana. Els venia molt de gust compartir juntes una nit com a amigues. El pare i la mare de la Tindi els hi van deixar la cabana perquè anessin a dormir. Ells ja dormirien a la cabana amb els avis. Tindi i Nandi van entrar a la cabana totes contentes amb el menjar que havia portat la Nandi per fer una miqueta de soperet abans d'anar a dormir.
Mentre es col·locaven les estores a terra, van sentir uns roncs. Ai, Tindi, què és aquest soroll? Li va dir la Nandi. Ah, és el meu pare que ronca. Però no era cert. Abans de dormir-se, van compartir una mica de blat de moro dolç que els agrada molt menjar allà a l'Àfrica. I van començar a sentir catxic, catxa, catxic, catxa, catxic, catxa, catxa. Tindi, què és aquest soroll? Li va dir la Nandi. I la Tindi li va dir, no, són els meus pares, que els agrada molt xerrar. Però no era cert. D'acord, Tindi, doncs potser que ens posem a dormir, però què és aquest soroll? Traca, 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 sentia la Nandi. No pateixis, és la meva mare, que toca un instrument de fusta. Ah, vale, però no era cert. Vinga, intentem dormir. D'acord, però Tindi, què és aquest soroll que se sent ara? Nyi, nyi, nyi. I la Tindi li va dir que era el seu avi que pujava en una bicicleta oxidada i vella i feia aquest soroll. Però no era veritat. Vinga, va, Tindi, intentem anar a dormir, sí. Però guaita ara, quin soroll se sent? Laix, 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 laix. Què és ara això, Tindi? I la Tindi li va explicar que era la seva àvia que bevia llet, però no era cert. Quan ja dormien, la Nandi es va despertar perquè sentia un soroll de plors. Ué, ué, ué. Tindi, Tindi, què és aquest soroll? La Tindi li va dir que era la seva germaneta petita que estava plorant, però no era cert. Es van tornar a dormir, però de cop i volta se sentia... Tindi, què és aquest soroll? Això són les portes de les cabanes, Nandi. No pateixis, quan s'obren i es tanquen, fan aquest soroll. Però no era cert. I ja es van quedar dormides tota la nit, fins que de bon matí van sentir un tap-tap a la porta. Tap-tap-tap, tap-tap-tap, tap-tap-tap. Què és aquest soroll, Tindi? Doncs mira, deu ser la mare o el pare que ja truquen la porta per veure si ens hem llevat. Però no era cert. La Nandi va obrir la porta de seguida i li va dir «No, Tindi, no hi ha ningú aquí fora, no és veritat. No hi ha el teu pare o la teva mare». Bé, doncs anem a esmorzar i ens posem a jugar. Mira, és la mare i la meva germaneta. Hola, bon dia, mare. Hola, bon dia, Tindi i Nandi. Heu passat una bona nit? I la Nandi va dir als pares i als avis de la Tindi «No heu callat en tota la nit, heu estat parlant moltíssim». I els pares i els avis es van posar a riure dient «No és veritat, nosaltres hem dormit tota la nit». Tindi, per què diu això la Nandi? La Tindi havia estat amagant tots els sorolls dels animals perquè la Nandi no passés por tota la nit. Era una bona amiga. Què, viatgers i viatgeres? Us ha agradat avui la història de la Nandi? Això de quedar-se a dormir en un altre poblat i anar sentint sorolls, Que li deia la veritat, la Tindi? No. Per què li deia que parlaven els pares? Doncs per no espantar-la, perquè no s'espantés que tots aquells sorolls eren d'animals que estaven per allà fora. Veritat? Per l'amistat podem fer moltes coses, de vegades dir petites mentides senzillament per no preocupar l'altre, oi? Però també li hauria pogut explicar la veritat i que no s'amoïnés, perquè a l'Àfrica hi ha molts animals. Us heu fixat on viu la Tindi? Sí? Com és casa seva? És una cabana, oi? Doncs la Nandi també viu en una cabana així, feta de pedra, de fang. Si plou segurament es desfan aquestes cabanes. Creieu que dins tenen un menjador, una taula, una cuina, uns fogons, una dutxa, un vàter? No. Les tribus no tenen vàters, se'n van al mig del bosc a fer les seves necessitats, no tenen dutxa, agafen aigua d'on poden per rentar-se, també per rentar la roba, no tenen cuina. Fan foc al terra i cuinen amb el que tinguin. Per tant, no és una casa com la vostra, oi que no? No. Per tant, avui hem après algunes coses. Què és una tribu?
que no ho sabíem. Us agradaria formar part d'una tribu? Com són les cabanyes o les cases en les que viuen aquestes tribus d'allà a l'Àfrica? Què vol dir nòmada? Doncs avui us proposo dues coses. Una, de plàstica, molt xula, divertida i que em sorpreneu amb les vostres creacions. Una serà fer una cabanya de l'Àfrica o la cabanya on creieu que viu la Tindi o la Nandi, segons el que tingueu per casa. Jo ara he estat buscant i tinc caixetes, també tinc cartolines, ara em posaré a buscar més coses, a veure si amb això puc fer una cabanya. Ho voleu veure? Ei, aquí cadascú amb la seva creació, no s'hi val copiar de ningú. Doncs farem una cabanya amb el que tinguem, val? Prepararé les tisores... Bé, ara us ensenyo. I segona cosa, fareu una persona d'una tribu. Qui vulgueu, us ho inventeu. Fareu un dibuix, el vestireu segons vulgueu i li posareu un nom. És la tribu Katana. És la tribu, m'ho invento, però sí que vaig treure alguns noms de tribus, la Bemba. I ens el pinteu, li poseu els collarets que cregueu, vale? I una característica que us podeu inventar. Aquesta tribu cada nit balla la dansa del foc. M'ho estic inventant. O aquest que és de la tribu La Bemba, cada dia fa formatge amb la llet de la vaca. No ho sé, el que vulgueu. D'acord? Creativitat, imaginació, idees. A veure què sorgeix. Una cabanya feta de plàstica, com vulgueu amb el que teniu per casa. Teniu cartolines o tetrabrics o coses que pugueu treure de la cuina, que pugueu reciclar, ampolles, és igual. I un dibuix, val?, de qui vulgueu, d'una tribu, a veure com el vestiu i com el decoreu, amb el nom de la tribu i la frase d'una sola característica que comparteix aquella tribu, la que vulgueu. Va, que sou superintel·ligents i teniu una creativitat al·lucinant. M'encanta veure totes les feines que em retorneu, totes les activitats. Són xulíssimes. Som-hi, jo em poso ara a fer la meva, va! viatgers, ja heu vist com he fet la cabana? Sí, amb una caixa, papers... Aquesta és la cabana d'Amu.
Amu és de la tribu Kambala. M'ho he inventat. La tribu Kambala sí que existeix. Jo li he posat de nom Amu. I sabeu què fa Amu? A Amu li encanta caçar lleons, li agrada. Ell caça lleons. I també li agrada molt recol·lectar fruita i compartir-les amb la família. Doncs Amu viu a dins d'aquesta cabana. És nòmada. Quan decideixen marxar d'allà on estan, tornen a construir una cabana. Us agrada? Doncs vinga, va. Espero les vostres creacions, tant d'algun personatge d'alguna tribu, com d'una cabana, com de la Nandi i de la Tindi. Sí? Ai, tinc moltíssimes ganes de veure les vostres creacions. Guapos! Adéu!